tots vosaltres per assistir. També a els cardedeuencs ja es poden crear el seu usuari a la xarxa social dedicada al seu poble. Porta el nom de Cardedeu.social i pretén ser un punt d'interacció entre els habitants, els comerços i les entitats. El seu funcionament és similar al de Facebook o Twitter. Es poden crear grups d'usuaris, esdeveniments o fòrums de debat. La plataforma d'inscripció gratuïta està ja disponible també per mòbils amb el sistema Android. Em va sortir com el treball de recerca de l'Institut i a partir d'aquí doncs, he anat investigant, aprovant coses i m'ha acabat agradant com ha anat quedant. Al principi era fer una xarxa social normal, però de normals ja n'hi ha moltes. I els pobles cada vegada, degut a Facebook i Twitter i totes les xarxes socials globals, doncs es separen més, no? És més la globalització. I el poble en si, el comerç local, els esdeveniments dins del poble i això s'estan perdent una mica. I en canvi crear una xarxa social per al poble doncs pot ajudar a fomentar el poble en si. Els membres d'aquesta xarxa poden estar al cas del calendari d'activitats de Cardedeu o gaudir de les ofertes que promoguin els comerços de la vila.